Amb el nou auditori Sixto Mir en marxa des de l'estiu, faltava presentar una programació cultural a l'alçada. Aquest dimarts l'Ajuntament de la Ràpita ha presentat més d'una trentena d'espectacles i actes que compliran de gener a juny tots els equipaments culturals del municipi. Tenim una sèrie d'equipaments culturals d'una gran qualitat arquitectònica i que és necessari que els dotem d'una gran qualitat també de programació cultural. Era l'Auditori Sixto Mir, però també hem de destacar la Biblioteca Sebastià Juanarbó, el Museu de la Mar de l'Ebre o l'Església Nova. Una programació estable, una programació diversificada i una programació que aporta allò que els rapitencs i rapitenques se mereixen. Així es podrà gaudir de 6 obres de teatre de petit format, com la història de l'exili d'Antoni Rovira i Virgili amb els darrers dies de la Catalunya republicana, la comèdia musical Per si no ens tornem a veure o el clàssic de Mercè Rodoreda, La plaça del diamant. El cinema, l'altra aposta forta de l'Auditori, segueix amb el cicle Gaudí i les propostes del Cineclub. Aquesta programació cal afegir música, dansa, exposicions i presentacions de llibres. Per gaudir-ho, es posarà en marxa per primer cop un carnet de fidelització, el carnet cultural, que oferirà un seguit d'avantatges a la persona que els adquireixi, com serien dos entrades per a un dels espectacles que es duran a terme al llarg de tot l'any 2018, dues entrades per al Museu de la Mar de l'Ebre, així com descomptes especials per a alguns espectacles de teatre, de música i de dansa, un descompte d'un euro i mig en les entrades de projecció del cicle Gaudí de cinema, així com l'obsequi del llibre guanyador del Premi de Narrativa Sebastià Juanarbó. Una altra novetat serà l'Escape Room, que es va estrenar a la Festa Orígens. Es podrà gaudir tot l'any a un preu de 25 euros.